Bon dia pel matí, què tal? Soc l'Andreu i bueno, és dilluns a les 10 de la matinada, així que comença el vlog setmanal. Bon dia. Aquest matí tinc diverses coses a fer. En primer lloc, revisar la web d'Oxamba, que han arribat diverses inscripcions del campus de Setmana Santa i de més, així que si no estàs apuntat encara, et pots apuntar ja al campus de Setmana Santa, al 3x3 All Stars que farem també a Setmana Santa i al campus d'estiu, que serà la millor setmana de l'any. Doncs bé, una altra cosa que he fet durant aquest matí és parlar amb dos companys sobre el tema de fer tecnificacions a Madrid, i és que ja les tenim confirmades, ja tenim un club, ja tenim dates, i això, a partir del març, abril, començarem a fer tecnificacions a la capital, cosa que em fa moltíssima il·lusió, que és portar Oxamba més enllà de Catalunya. La veritat que és una bogeria i crec que estarà molt guapo. I ja està, només he fet això, ja tinc el matí entretingut. El vlog d'aquesta setmana serà una mica diferent del de l'anterior. Aquesta setmana tenim recollida de matalassos, segurament també m'aniré a fer un banyet a la platja. Hauré d'anar a la uni algun dia, així per el content. Aniré bàsicament per poder treure-ho al vlog, jo crec. Què més tinc? Tinc partit, tornar a començar la lliga. Bueno, diversos entrenos, tant de porters com meus, i alguna coseta més sortirà per fer, no? Suposo? No ho sé, jo crec que serà entretingut. La veritat que fa que jo tinc una setmana tranquil·la des de 2015, de manera que jo crec que estarà dinàmica el vídeo. Així que res, som-hi. Ha arribat l'hora d'afaitar-se. Primera afaitada des que soc youtuber, així que let's go. Vaig a fotre'm una dutxeta i ara torno. Uep. Posa-la. Així és com ha quedat. La veritat és que m'aniria bé afaitar-me més sovint, però em fot molta mandra. Bastant bacano, no? Vale, tinc entès que un bon youtuber ha de saber fer això. Ai! Bueno, bastant sòlido. Prometo que no m'acabo de fer el llit perquè surti en aquest vídeo. Estic posant aquí els peus en aigua freda, a veure si em baixa la inflamació, que avui entreno. I una altra cosa que tampoc m'agrada fer és pentinar-me. Com haureu vist amb els vídeos que he pujat, cada dia tinc un pentinat diferent, cosa que està bastant guapa. Torno a estar aquí amb el meu estimat ordinador, aviam si treballo una mica, faré una miqueta de TFG i res, tinc la tarda chill fins a anar a entreno, que sortiré d'aquí sobre les 7 o així. Per cert, aprofito per ensenyar-vos aquesta samarreta, la veu de l'hoquei. Espero que els estigueu donant suport a aquesta gent, la veritat que són uns màquines. Jo he anat un parell de vegades a fer entrevistes, si no les heu vist les podeu buscar, la veu de l'hoquei Andreu Muñoz. Se'ls ha de donar suport, que al final fan coses per l'hoquei. Espero que els seguiu vosaltres també. Si voleu una samarreteta com aquesta, només l'heu de comprar. Trobareu el seu link por ahí. Doncs apa, nois, me'n vaig amb moto a agafar els patins que els tinc a casa del meu pare i agafar-li la furgoneta que me'n vaig entrenar a Palafrugell. Vamos! Ja he agafat els patins, estic a la furgoneta, així que anem cap a Palafrugell. Let's go. Avui ens toca físic i entreno, passa que... Bé, jo intentaré fer físic, però miraré de no forçar gaire el peu, encara m'ho noto una mica, sí que és veritat que no em fa gaire mal, però m'ho noto, així que anirem amb compte. I això, començarem a preparar el partit de dissabte, que tornem a començar la lliga regular, així que amb bastantes ganes em vaig entrenar. Ara us ensenyo què tal. Estic aquí al bon preu del costat del pavelló, a agafar alguna coseta per berenar.
Bueno, ja m'ha acabat l'entreno, els he donat una masterclass de hockey a aquesta gent, un dia més, i res, ara me'n vaig cap a casa, o sigui que amb alegria, que hi ha gana. Bé, ja sóc a casa i la veritat que arribar i veure aquest platazo d'espaguetis carbonara és una barbaritat. Vaig a veure si sopo i res, m'estiraré un rato al llit a veure 4 vídeos, 4 xorrades i a dormir. Moltes gràcies per acompanyar-me el dia d'avui i fins demà. Bon dia pel matí, xavales. Bueno, va, avui és dimarts, és molt tard, avui m'he regalat bastant. He descansat molt, això també és veritat. I res, vaig a veure si faig alguna productiu amb la meva vida. Bé, doncs aquest matí no he cardat res. O sigui, he estat tot el matí tocant-me una mica els collons. I aprofitant que avui és un dia força tranquil i que no he de fer gaires coses, volia explicar-vos una coseta. La meva història en els campus d'hoquei patins. Jo quan era petit, els meus pares sí que m'apuntaven a campus i vaig anar a diversos campus. I bé, tinc bons records, però no tinc això una memòria increïble, perquè el fet d'anar a diversos campus cada any, és a dir, anava un any a un any a l'altre, un any a l'altre, no vaig acabar de fer un grup, no vaig fer, diguem, un vincle amb un campus i amb la gent del campus i de més, cosa que bueno, va significar que sí que m'ho passava bé, però que no era una cosa que em canviés la vida. I això va canviar quan, amb 15 anys, el meu entrenador de porters, que era en Jaume Llavarola, que ara juga a Santa Coloma, però que bé, és un porter llegendari, diria jo, el meu ídol, de fet, i em va proposar d'anar a ajudar-lo en el campus d'en Ramon Benito, a l'Octitans, a fer de monitor, i jo vaig anar allà, i bé, la veritat que m'ho vaig passar superbé, tant amb els monitors que hi havia, com amb els nanos, ja vaig descobrir que m'agradava moltíssim treballar amb nens i tal, i any rere any en Ramon em anava dient d'anar al seu campus a fer de monitor i la veritat que em vaig fer un lloc allà i em feia superfeliç, vaig conèixer moltíssims amics que feien de monitors amb mi, també molts nanos que clar, t'estic parlant de fa 8 anys, és a dir, que hi ha molts nanos que llavors eren nens i que ara han vingut de monitors al campus Oxamba i de més. Eren les millors setmanes de l'estiu, és a dir, jo, per exemple, treballava 2 mesos a l'estiu, però demanava, sisplau, 2 setmanes de vacances per poder anar a treballar al campus, és a dir, era la prioritat per mi. I va haver un any que en Ramon Benito no va poder fer el campus, va ser just l'any que jo estava començant a fer vídeos, que jo estava començant a fer tecnificacions i de més, vaig muntar un casal a Lloret i aquell any va ser increïble. I llavors, al següent desembre, jo ja tenia clar que bé, que m'agradaria fer més campus durant l'any i vaig aprofitar les vacances de Nadal per fer-ne un altre. I jo crec que tant a molts pares els hi va bé, perquè hi ha gent que no té vacances en aquelles dates, com a molts nens que no volen deixar de fer hockey durant les 2 setmanes de Nadal. I bé, vam fer el primer campus de Nadal, va anar superbé. Llavors vaig fer el mateix per Setmana Santa, després a l'estiu, després la pretemporada, i bueno, l'últim que hem fet ha sigut el d'aquest Nadal. I bé, bàsicament això, aquesta ha sigut la meva experiència amb els campus. Vaig passar de ser un nen a ser un premonitor, a ser monitor, i ara, bueno, tinc la sort que bé, que tinc el meu propi campus i la veritat que és la millor decisió que he pres mai, és a dir, per mi, tot el que he vist en una setmana tan intensa és espectacular, les relacions que es creen, els vincles que fas amb monitors, amb nens, i la veritat que és el millor que m'ha passat a la vida, diria. Així que, res, després d'aquesta xapa, seguim amb el dia, jo ja he dinat, i ara he d'anar a buscar la meva germana a l'Insti, que ara surt, i res, tornaré a casa a fer una mica el dropo fins a l'hora d'anar a Blanes a entrenar els porterets, així que amb alegria. Doncs he agafat el cotxe del meu germà per anar a buscar a la meva germana a l'Insti, i us volia explicar una cosa, i és que a Oxamba el meu objectiu no era tenir molts nens, fer molts diners, no només, no? O sigui, evidentment sí. Jo el que no volia era que Oxamba fos això, un campus més en què tu vens, tu passes bé durant una setmana, marxes i fins l'any vinent ja no tornes a saber res. Jo el que volia era de crear un ecosistema o un vincle entre el projecte d'Oxamba i la gent que forma part. Tracta de no acabar, com dic, un campus i oblidar-te'n fins l'any vinent, sinó que l'objectiu és que els nens repeteixin any rere any i que vinguin a més d'un campus a l'any i que participin als tornejos i que estem en contacte, i al final és que se sentin part una mica de la família Oxamba, és a dir, que realment tant els nens com els monitors se senten Oxamba una mica seu, i sobretot que Oxamba els hi regala molts moments que són inolvidables, nous amics que se seguiran trobant per les pistes. És una mica sectario, però bàsicament això que Oxamba jo crec que és una mica més que només un campus, és una forma de viure l'hoquei, i el que fem crec que és molt maco i que em fa molta il·lusió que jo, no sol, sinó amb l'ajuda de moltíssima gent, tant de monitors com de nens, però que jo hagi pogut
crear una cosa així em sembla increïble, la veritat. I res, ara sí que us deixo la xapa, perdoneu. Això era entre promo, que també, o sigui, si no estàs apuntat, apunta't, i una mica presentar-me i explicar una mica més coses de mi, perquè, bueno, m'esteu acompanyant tota la setmana i hi haurà molta gent que no sabrà gaire coses de mi. Hi haurà molta gent que sí que ho sabrà. Que us he explicat una mica la meva vida, em vaig a recollir la meva germana, que encara arribaré tard, i aniré cap a casa i faré l'estona fins anar a Blanes, o sigui que ens veiem quan vagi cap a Blanes. Ens veiem. Adeu! Claro, vaya mierda de pase, tío. Venga, lamentable. Vale, bro, per allà. Muy salido. Estem aquí, a veure si entrenem una miqueta. Amb alegria. Golo! Hola, hola. Mágico. Reflexión, sisplau. Què passa, xavales? Ja he acabat l'entreno a Blanes i estic a Palafrugell, que anem a fer físic i entrenar. L'entreno acabat, hem fet bastant de físic i llavors hem fet l'entreno. Quan acabo l'entreno em fot una mica de mal al peu, m'he de seguir posant cremetes que m'han donat i no sé què. Aviam que hi ha per sopar, ara us ensenyo i m'aniré a dormir. Bé, ja estic a casa, avui tenim arròs amb pollastre. He arribat bastant tard avui, estic una mica cansat. Ara m'aniré a dormir, així que res, tios, ens veiem demà. Bon dia pel matí, què passa, xiques? Ai! Estic aquí ben acompanyat. I res, avui és dimecres i jo fins a la 1:30 no tinc res a fer de la uni. Teòricament he quedat amb la profe del TFG per fer una reunió online i que m'expliqui 4 coses. Llavors fins a la tarda no tinc entreno a Tordera, a les 8:15. Estaré per casa fins a la 1:30 i després us ensenyo com va la reunió. Acabo d'acabar la trucada amb la profe del TFG i és que jo teòricament feia un TFG bastant experimental, feia amb una altra noia. Aquesta noia amb la tutora ha anat fent i avançant coses que jo no he pogut estar-hi. Tenia exàmens a l'arribar al gener. Durant el Nadal estava de campus 3x3, un casal també. O sigui que estava liadíssim. Em vaig desconnectar totalment del TFG i ara fa una setmana o així vaig tornar a enviar-li un mail en plan, tu, estic viu. M'ha dit això, que bueno, que ho podem adaptar i fer algo teòric, que ho pugui fer jo més chill des de casa, no haver d'anar tant a la uni i tal. I bueno, això faré. Em posaré a mirar algú de normativa del TFG, de preguntar un parell de coses a la facultat i tal, que la profa estigui contenta. Fins a les 8:15 no tinc entreno a Tordera, aniré bastant més d'hora. He fet pel meu TFG. Doncs ja m'he sortit de casa. He anat a recollir 4 caques de les gosses, estic aquí tirant l'escombraria. Ara agafo la moto per anar cap a Tordera. M'he passat tota la tarda parlant en francès, en penya, perquè estic mirant de portar nanos francesos al campus i bueno, una mica de tot arreu. Estic una mica saturat i tot, però bueno, així practico una mica. I res, això, me'n vaig cap a Tordera a entrenar els nanos i allà ens veiem. Estic aquí esclavitzant una mica en Giro, que m'està plegant tríptics. Ho fa molt bé, dijous i res, ara mateix m'acabo de despertar i me'n vaig a la dutxa que tinc reunió amb el gestor a les 11. O sigui que fins ara. Doncs ja he sortit del gestor, que m'ha explicat 4 coses, 4 dubtes que tenia i ara mateix acabo de pujar-me a la Sambaneta, que me'n vaig a Tossa a buscar uns matalassos allà a l'hotel que vaig anar l'altre dia. Epa. Ja som aquí a Tossa, he carregat la furgo. Molt més difícil carregar-la sol del que em pensava. M'ha faltat ajuda avui. Matalassos carregats. A veure com ruge la Sambaneta. Uf, molt fina. Molt fina. Ara us deixo una cançó així bacana mentre vaig cap a Lloret i descarrego la Sambaneta i tot plegat, així que, bueno, espero que us agradi aquest temardo. Mía. Qué bonito. ¿Qué fue lo que pasó? ¿Cómo? Quizá por mi grito, quizá por tu celo, lo nuestro acabó.
estás aquí y poder escuchar mis gritos a la luna llorando por ti. Mirando hacia el cielo lloro y le habla la luna Y le cuento secretos de ti y de mí. Y la luna me dice, tienes que ser tan fuerte como el viento que sopla en contra de la corriente. Yo le dije a la luna, nunca fui tan valiente, soy como una paloma Que se va para siempre. Soy como una paloma que se va para siempre. Yo le dije a la luna. Nunca fui tan valiente. y siento Celo hasta del viento cuando te toca tu pelo, cuando te pinta los labios de carmín. Pero siento yo en silencio cuando llegará el momento de que te pinten los labios para mí. Y mirando hacia el cielo lloro y le hablo a la luna y le cuento secretos de ti y de mí. Y la luna me dice, tienes que ser tan fuerte como el viento que sopla en contra de la corriente. Yo le dije a la luna, nunca fui tan valiente, soy como una paloma que se va para siempre. Soy como una paloma que se va para siempre. Yo le dije a la luna, oh padre. Matalassos entregats i ara ja, per fi, anem cap a casa, aviam si dinem. Com podeu haver vist, em costa girar el volant i és que, evidentment, una furgoneta de 40... Quin any és? 42 anys no té direcció assistida ni res, o sigui, costa conduir-la un fotimer. A sobre aquí, al taller del meu pare, diguem que l'asfalt i la carretera no estan en perfectes condicions, però bueno, això, tinc ganeta. Anem a casa, a dinar i a descansar una estona, que a la tarda a les 5:15 començo a entreno a Caldes de Malavella. Tinc ganetes d'anar-hi, que la setmana passada no vam poder anar pel tema del vent i no sé què. Ui, el mòbil. Res, quan acabi me'n vaig de bòlit a Vidreres, que em recull el míster i ens anem a entrenar. Avui toca vídeo, físic i entreno, o sigui que dia durillo, però això, hem d'acabar de preparar el partit del cap de setmana, que juguem contra l'Sporting Alcoi. Aviam si puc ensenyar-vos alguna de l'entreno de Caldes i si no, doncs ens anem veient durant la tarda. Bueno, ja hem acabat l'entreno a Caldes i ens anem cap a Palafrugell a veure si entrenem una miqueta. Hola. Ja m'ha recollit el míster i estem a Palafrugell. Doncs ja he acabat l'entrenament. T'ho juro que ha sigut el pitjor entrenament que he fet a la meva vida. O sigui, en tot l'entreno, literalment no he parat ni 10 pilotes. Ja us dic, vaig cap a casa als col·legues i m'aniré a dormir. Espero que el dissabte pari alguna mica més que avui, perquè si no, t'ho juro, que ens foten 15 gols. I tenia ganes de parlar al telèfon. M'estic acostumant a això de parlar a càmera i tal, i trobo que se'm pot arribar a donar bé, la veritat. I això, me'n vaig. Adéu! Bon dia pel matí, ja és divendres. Jo ja m'he aixecat i m'he espavilat, m'he fotut una dutxeta i ara mateix surto cap a casa de ma mare, que vaig agafar unes peces que tinc de la sambaneta i aviam si les puc canviar. Si les puc canviar, jo crec que passo la ITV. Si no, no la passo ni de conya, vamos. Em vaig a veure si puc canviar aquestes peces, ara us ho ensenyo, i després miraré de fer-me alguna coseta per dinar i a passar la ITV. Divendres productiu. Vale, us ensenyo un racó raro de casa meva, que és el Zulo. Això està ple de merda. Bueno, ple de merda. També hi ha tortugues. Per aquí, per aquí. Total, que vaig agafar... Estan aquí? Sí. No sé quina em fa falta. O aquest. O m'agafaré un de punta d'aquesta, que també em servirà. Hala, jo crec que amb això faig. I no, vamos. Per allà hi ha més Zulo encara. Coses. Això és del meu padrastre tot. La veritat que és una locura, això. Però, bueno, ja tenim les eines necessàries. Per cert, aquí hi ha més tortugues, com podeu veure. Aquí n'hi ha més encara, com podeu veure. Què ha passat aquí?
Aviam, acompanyeu-me a veure la setmaneta per sota. Fot una mica de cosa, Evidentment està vella. Això no és res, una mica d'èxit. Hauria de sanejar això. Però bueno, coses que tenen les furgonetes de 42 anys. I res, he de treure el tornillito aquest per treure aquesta peça, posar la nova, posar el tornillito i ja està. Vull dir que tampoc sóc enginyer, saps? I ja estaria. He hagut de fer servir el comodín de la llamada. Jo, personalment, anava a agafar un disco i a tallar el cargol i a tomar pel cul. Però, bueno, he trucat al padrastre i m'ha dit que pilli això. A veure què tal. Espero que funcioni perquè, si no, estic cooked. Bueno, chavales, com us explico? Toca tryhardejar, no surt el cargol, així que l'he de tallar, posar un altre. Evidentment, és el primer cargol que tallo en la meva vida, però bueno, anem a tryhardejar una mica, anem amb cuidado, que no talli la sambaneta per la meitat, i ja està. Posa-la. Missió completa. Jo ara mateix, després de tot el que ha costat això, estic 100% segur que no passo la ITV. És impossible que passi la ITV, perquè m'he tirat tot el matí, no sé què, no sé quantos, i Espanya em voldrà putejar, segur. En el capítol d'avui del zoo de l'Andreu us ensenyo unes tortuguetes que tinc. Mira-les. Hola. Ui, s'escapa. Aquesta s'afuga. Són llestes, A veure, fot-li una queixalada, va. Ataca, ataca. Estan bitxos. La majoria dels que tenim són molt petites, però mira. No. I, bueno, va, et deixo aquí, Adeu, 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 adeu. I ara us tiro una anècdota, i és que la primera vegada que vam tenir tortugues vam tenir un mascle i una femella, i jo vaig posar-los el nom, i els vaig dir al mascle Thor i a la femella Tuga, i tal, i ja està. Aquesta és l'anècdota. Però està guapo, bastant creatiu, no? O què? Bé, doncs ja he marxat de casa meva mare, amb la sambaneta mitjanament arreglada, i mireu que lamentable és la meva vida. No tinc temps. Me menjaré això al cotxe, de camí a casa del meu pare, que he d'agafar els patins, no sé què, per anar a Tordera després, i ara mateix me'n vaig cap a Blanes, que hi ha el centre de les ITV allà, a veure si la passo. Jo crec que sí. No, jo crec que no. Jo crec que no passo la ITV, però bueno. Jo ara començo a confiar una mica. He vist la furgoixineta, no sé què, i sembla que pot circular. No ho sé. Aviam què s'expliquen. Però bueno, vaig a casa del mon pare, agafo els patins, algo de roba i cardo el camp. Hala! A veure què passa. Doncs F per la sambaneta, no ha passat la ITV. Oh, quin parcul, ara he de tornar, tio. La matrícula de davant l'he de canviar i la llum de boira de darrere. Vinga, home, la llum de boira. Però si no hi ha boira quasi mai, tio. Almenys jo que he aprofitat i he canviat el paraxoc aquest. I vaig a veure a un xaval que és en Martí, que bueno, fa molt de temps que l'entreno i tot plegat, i està lesionat, el van operar fa poc. I res, vaig a veure'l una estona i després me'n vaig a Tordera a entrenar els xavales. Una cosa. Què li passa a la matrícula? M'ho dieu? En plan, que no es pot llegir o alguna cosa? Bueno, seguim a Tordera a entrenar els xavales. Aquí amb el Garci, la Maresa, no sé què, tal. Bueno, a fer la tardeta i amb alegria. Bon dia, ja és dissabte. Hem vingut a la ciutat esportiva amb els tetes a veure un partidet del Blanes i ara ens anirem a Tordera a veure un altre partit de l'infantil i després me'n vaig a Palafrugell, que juguem contra l'Sporting Alcoi, així que amb alegria. M'està agradant el porter. A veure, penalti del Garci i... Golo! A veure, nit del Mau, una paradeta, sisplau. Nada! Va, si marca en Garci li doneu like. Vamos!
Doncs bé, està sent cap de setmana d'hoquei 100%. Avui al matí hem anat a veure un partidet del Blanes, que jugaven allà a la ciutat esportiva, d'infantils, que entreno els porterets, i ara he anat a veure una estona d'un altre partit, a Tordera en aquest cas, que també entreno els porters. Ara mateix he sortit de Tordera i vaig cap a casa, que vaig agafar el xandall del club, vaig agafar la roba de partit i tal, i cap al partit a Palafrugell. Juguem contra l'Sporting Alcoi. Bueno, també hem de guanyar, passa que juguen bé i tenen bon equipet, o sigui que haurem de fer un partit si volem guanyar, però aviam, és dia important per reprendre una bona dinàmica, o sigui que aviam què tal, què fotem. Ja us deixo i us ensenyaré què tal ha anat el partit, us posaré un mini resum i ens veiem a la nit. Va, fins ara! Encuentra el cuarto en la tabla, mientras que el Alcoy se encuentra en los... Ojo, ojo, Gerard, corta el pase muy bueno, se va solo Gerard. Está prácticamente solo, el pase al segundo palo. Remátalo y matas. El disparo de Gerard, taponado. Ahora se va el Alcoy solo contra el portero. Fuera. Se marcha el jugador del Alcoy. Llega muy bien Iván. Y que está acribillando. Y matas, el pase interior es muy bueno para Iván Burgos. Y termina entrando la pelota. Ahí el Martí Portel amenaza el disparo. El gancho contra gancho. Y detiene a Andreu Muñoz. Simula Alex Torres en una muy buena jugada de Gerard. Ahora lo y busca el disparo. ¿Qué? Ha metido 2 de las 3 que ha tenido. El gancho contra gancho. Y esta vez no termina dentro. Ahora va a ser un 1-0. El disparo. Llega muy bien Alex Torres. Se acaba rápido el Alcoy. Gerard. ¡Ay! Victoria. Víctor, el gancho. ¡Víctor! Una humillant. Bueno, ja hem acabat el partit, ha sigut bastant xutxes, espero que no ho vegin els d'Alcoi, però eren una mica dolentots. 6-0, estem aquí, aviam si sopem amb l'equipet i cap a casa, així que aquí us deixo, bona nit. Bé, doncs és diumenge, m'he vingut aquí a Calabanys, a la platgeta, a fer-me un bany i a despedir el vídeo, que no ha sigut tan èpic com el de la setmana passada, jo crec que ha estat menys guapo, perquè bueno, la setmana també ha sigut més tranquil·leta. Aviam què ens depara la setmana vinent. I jo em despedeixo, moltes gràcies per veure'm i fins la setmana vinent. Està fresqueta, eh? Bueno, va, adeu!